L'actual alcalde en funcions d'Altafulla, Fèlix Alonso, no s'asseurà al plenari de l'Ajuntament la propera legislatura. Alonso, de fet, ja ha fet efectiva la renúncia a la seva acta de regidor, evidenciant d'aquesta forma la determinació personal i del seu grup de no buscar alternatives per mantenir l'alcaldia, assumint, també d'aquesta forma, la victòria a les urnes de l'Eina. El cap de llista d'Alternativa, de fet, ha entregat l'acta fins i tot abans d'anunciar la seva determinació en assemblea al seu grup. Abans de la campanya ja ho vas dir, i a més és que no contemplo una altra cosa, per dignitat, entre altres coses, i perquè crec que a més la gent ha de ser conscient que quan vota està fent una cosa, està fent un acte de decisió importantíssim, i per tant jo des del principi vas dir, escolta, jo seré alcalde o no seré ni tan sol regidor, perquè crec que és el que tocava després d'haver governat 8 anys, no tenia, des del meu punt de vista, no tenia sentit estar a l'oposició ocupant una cadira. Nosaltres estem en política per ser útils, no per ocupar cadires. La vacant que deixa Alonso al plenari d'Altafulla l'ocuparà el cinquè de la llista d'Alternativa, Francesc Ferrer, que entre els anys 2007 i 2008 va exercir d'alcalde d'Altafulla. Precisament, Alternativa voldrà aprofitar l'experiència de Ferrer i el convertirà en portaveu del grup al consistori. D'altra banda, la presidència de la formació i el seu lideratge passarà a mans de Montse Castellarnau, que aquestes eleccions ocupava el segon lloc a la llista d'Alonso.